Hola, nois i noies, benvinguts un dia més al canal de la comunitat catalana de Nintendo. Sóc el Mironet i avui us porto les primeres impressions de The Witcher 3 Complete Edition per Nintendo Switch. Però Mironet, per què avui, febrer, ens portes les primeres impressions de The Witcher 3, que és un joc que ja va sortir en el seu dia a PC, a Play, a totes les plataformes, a Switch va sortir a finals de l'any 2019 i ara mateix ens l'estàs portant al canal de Nintendo Hype? I us ho explicaré d'una forma molt ràpida. I és que quan el joc va sortir a finals d'any, de seguida van sortir els desenvolupadors, que no era CD Projekt, sinó la gent, devia ser Saber Interactive, com aquí podem veure, i si no, algun estudi d'aquests, ja va dir directament que ells, la seva intenció era millorar el videojoc, a nivell de rendiment tant d'FPS, sobretot a nivell de resolució i visualització del videojoc. Doncs aquest dia ha arribat. Aquest dia jo em vaig esperant el seu dia perquè havia de sortir Pokémon i tot això. Doncs aquest dia ha arribat i això ha estat a la versió 3.6 on ens han donat una millora de rendiment de la consola i on la resolució no sé si millora, però sí que és veritat que l'aspecte visual del joc és molt superior a la versió 1 de quan va sortir. Què és el que té aquest joc que és bestial? Una, que tens la Complete Edition, com us deia, amb totes les expansions o DLCs que té el videojoc posades en un sol cartutx. És a dir, ho mirava abans, no t'ocupa pràcticament espai a la SD o a la targeta interna de la Nintendo Switch i ho pots portar a tot arreu. A més, que no ho he pogut provar encara, pel que he llegit pots tenir també una mica de control tàctil amb segons quines estones de joc. M'agradaria arribar al Gwen i veure si realment és tàctil o no, tant de bo. I després una cosa important, molt interessant, és això de les partides guardades en la nube. Segons he llegit, cosa que jo no he pogut provar perquè no he jugat mai al The Witcher 3, és que ara mateix vindria a tenir com un cross-save entre PC i Switch. És a dir, me'n vaig al tren, agafo la meva Switch, començo a jugar al The Witcher, arribo a casa, connecto la Switch a internet o des del mòbil i passo la meva partida directament al PC. O això és el que he llegit, si algú això ens ho pot confirmar en el text que ens ho digui, perquè com us deia, no he jugat mai a The Witcher 3, ni a la Switch, ni a l'Xbox, ni a PC, ni a Play. Vaig provar la versió d'una com una espècie com de demo, que no és una demo de PC, vaig reembolsar el joc perquè veia que era un joc que no podia dedicar-li temps en aquell moment, i quan va sortir per Switch vaig dir de cap, així que us porto les primeres impressions de The Witcher 3 a Nintendo Hype amb la nova versió 3.6. Aquí com podeu veure veiem les expansions, que és Solo Hearts of Stone o Solo Blood and Wine. Doncs començarem des de zero, us portaré 10 minuts del joc perquè podeu veure una mica com funciona, com es mou i sobretot si us mola el joc. Doncs jo us recomano molt que us el compreu, vem una edició molt maca amb un parell d'enganxines i un mapa bastant gran del món de The Witcher 3, que no sabria dir-vos quin és el món, com es diu. I res, espero, faré qualsevol història de l'espada, però és que busquen desafíos. Mostrar tutoriales? Sí, farem el primer tutorial, que em sembla que és el que farem de videojoc. Simular partida de The Witcher 2, home, entenc que el The Witcher 2 no està per la Switch, tant de bo. Així que imagino que això ja deu ser el primer del cross-save. Si tens el joc a la Switch, doncs el podràs jugar a PC, el podràs jugar o simular la partida guardada de Witcher 2 o desconec. Així que li direm que no. I comencem! No sé si passar les cinemàtiques, ja que al final el que em porta aquí és una mica veure el videojoc. Entenc que les cinemàtiques seran similars. Bueno, va, les deixarem una estona. Jo aquest vídeo sí que l'havia vist en el seu dia. A més, The Witcher està molt de moda amb el tema de la sèrie i tot això i sembla ser que ha tornat a ressorgir el videojoc, una mica. De fet, hi ha molts streamers catalans que l'han jugat a les seves, als seus respectius canals. Sí que és veritat que ningú
amb la versió de Switch. Diria que poca gent se l'ha comprat. I jo us animo de veritat a que el compreu, perquè la feina que ha fet aquesta gent en encabir tots els gigas en un sol cartutx, que em sembla que són 32, si no m'equivoco, o 64, no sé exactament quin cartutx van usar, però és una bona notícia pel sector i espero que aquest joc hagi venut molt, ja que així les empreses third party passin a col·laborar en aquest tipus de d'accions. Recordem a més que és un joc que es pot jugar també a la Nintendo Switch Lite, o Lite, digueu-li com vulgueu, i que realment per 200 euros doncs tens el The Witcher, pots jugar al The Witcher 3 on vulguis, i la veritat és que és una passada, per mi una proesa tècnica, la veritat. Sí, sí, us explico tot això sense haver jugat al joc, eh? Vale, deixarem aquí el vídeo, vale? Si no se'ns farà un vídeo molt molt llarg, i com que segurament molts ja heu jugat aquest joc, doncs no cal. Evidentment, la qualitat gràfica de la versió de Switch és molt inferior a la de PC o a la de d'Xbox o a la de Play 4, però repeteixo, la proesa d'aquest joc no és jugar-lo a sobretaula, sinó és jugar-lo de forma portàtil. Com que no tinc material per portar-vos el joc a portàtil, doncs us el porto a sobretaula perquè també està bé conèixer i veure una mica doncs com es mou a The Witcher 3. Aquí veiem la famosa escena del Geralt de Rivia, o Geralt. Diria que hi ha alguna figura, fins i tot. Vale, crec que passaré, tot això ja ho heu vist. Vale, doncs aquí tenim The Witcher 3. Repeteixo, gràficament, a mi mateix em podria dir que fa por, ara mateix. Bueno, ni tan mal, no? És que al final és que és el que diem. The Witcher 3, sembla que en el moment la càmera no hi ha cap ralentització. El salt és jugar cortopèdic, no sé com es corre, cerca, busca la llave del dormitorio, així que buscarem la llave del dormitorio. He anat molt ràpid, sentidos de brujo, hauria de ser així, no? Aquí. No, això no deu ser. Aquí està de pinta. Examinarem. Vale, perdoneu, fa molts dies que estic jugant a l'Xbox i em canvien els números. Em canvien els mandos. Vale, ve al nivell inferior. I on està el nivell inferior, nois? A veure si el trobo. Doncs sortiré a fora, eh? Com podeu veure, la meva experiència amb el The Witcher és completament nula. Evidentment, veiem que la resolució no és la ideal. O no és l'òptima. Aquí veiem la cara del personatge. Es pot fer foto i vídeo? No, vídeo no es pot fer. Aquí a la porta. Vale, anem al nivell inferior. És una versió que, com us deia, només està retallada a nivell visual i res més. A nivell de contingut és exactament el mateix. Exacte, vídeo és confirmat que no es pot fer, eh? Vale, crec que tiraré una mica endavant. És que m'interessa que veiem el joc en moviment, eh? Així que tirarem a omitir tot. Segurament, si home, sí, no t'enfados que en ella, no sé ni de què m'està parlant. Ja el jugaré jo més en sèrio. Com us deia, si no el vídeo es farà super super llarg i super extens. Vale, aquesta part és la que vaig fer, que és el tutorial. Em sembla que jugues una mica amb el nen. Ah, amb la nena? Vale, ok, sorry.
No, amb el nen, no? Vale, passem, passem. M'ha dit el nom abans, però no... És a dir, no en tinc ni idea. Vale, vaig tirant a saco. Les faccions de la cara estan bastant bé dintre del que hi ha, no? Vaig empezar el tutorial, que això és el que vull fer. Vale. Hem de seguir la Siri. Quina mania tinc en apretar la B. Clar, repeteixo, gràficament està clar que no és important. De moment no té masses ralentitzacions. O cap ni una, no? Es veu molt bé el tema dels... De fet, un segon. Vaig llegir també... Ah, això és important, eh? Clar, a veure si estic fent el Paco. Vaig llegir un moment que hi havia alguna forma de pujar. Aviam si no m'estic fent bé això, eh? Aviam si l'hauré liat. Un segon, nois? Com apreto? Aquí. A opciones. A veure si hi ha alguna forma de millorar el joc. Juego, a veure. Mostrar tutoriales, tal, resposta alternativa... No, veig que no, no? Pantalla, potser? Configuración de la interfaz, tamaño, gamma? No, gamma no. Postprocesado... Aumentar nitidez, tío. Clar, ojo, eh? No sé si he millorat alguna cosa, eh? Segurament aquí sí que es pot agarrar una mica més. No sé si ha canviat o no, m'ho hauria d'haver mirat, eh? Sóc així de guai. Sí que sembla que estic potser una mica millor, no? Vaig a saco. Ojo. El personatge s'ha de reconèixer que es mou bastant bé, eh? Hola! Toma ja. Anem cap a la dreta. Estava mirant un super sprint. Opa. Vale. I farem el que seria el tutorial aquest que hi ha ara. Em sembla que és de... Que entrenem amb l'espasa. Vale, us ho passo tot, eh? Repeteixo, segur que molts ho heu vist. Ja sabeu de què va. Tiro. Déu-n'hi-do, el super tutorial. Sí, vull veure el tutorial, que és el que faré. Perquè pugueu veure el joc com funciona una mica en moviment. És un joc que tinc molt pendent, que sé que me l'haig de passar. No sé si el jugaré a la Switch o el jugaré a l'Xbox o a PC, no ho sé, però sí que és veritat que és un joc que l'hauria de jugar. Vale, aquí entenc que algú haig de fer, no? Desvany espada. Per desvanyar espada, a l'esquerra. Vale, fixo un objectiu i entenc que li haig d'enxufar. Exacte. Vale, ataque potente. Home, doncs es mou bastant bé, eh? Jo us dic, m'agradaria molt que poguéssiu veure el tema de forma portàtil. Moltes vegades hi ha jocs de Switch que es mouen molt millor a portàtil que a sobretaula. Vale, per... Vale, és a dir, esquivem així. Esquivem així. Vale, rechaza ataques. Vale, un altre cop. I un altre cop, perfecte. Espera que... No ho he fet bé ara, eh? Contraataque. Ara sí. Vale, el segon. Clar, gràficament sí que és una proesa, però sí que és veritat que deixa una mica que desitjar a nivell gràfic, eh? Comparant amb el que hi ha. Si tu agafes ara l'Skyrim, evidentment, podríem fins i tot dir que és quasi millor. Vale, la Queen, diu que assenyali Queen. Vale, és a dir, apreto aquí. Ah, no m'anirà apretar la, tio. Vale, espera que comença l'ataque.
Vale, t'està ensenyant aquí la màgia i a més fa mal, no? Vale. Vale, Ige, vale. Aquí veiem la màgia. Vale, vale, l'atac així com de vent. Vale, Alec. Alexio. Aturdido. Déu-n'hi-do quantes màgies, eh? Sí, sí, molts em faran creu que jo encara no conegui això del The Witcher, la veritat, em sap greu. Aquesta màgia... Uepa! No li he donat? Li he donat, no? Ralentització... Aquí veiem la màgia de l'esquerra com es va com regulant. Tira una bomba? Ara ho em passaré, no? Perquè és amic. I ara, tira una bomba al cap. Toma allà! Molt bé! El joc es mou prou bé, la veritat. Gràficament no és una autèntica meravella, però segueixo pensant que és una proesa poder tenir això a Switch amb tot el contingut i en un cartutx. Tant de bo estem a la versió 3.6, tant de bo el joc el pugui millorar. M'hauria agradat fer una comparativa de la versió 1 a la versió 3.6. No tinc el, des de Nintendo no tenim els medis possibles per poder-ho fer. Espero que us hagi agradat. Espero que li dongueu una oportunitat i res, si teniu alguna pregunta o qualsevol cosa, ho deixeu als comentaris. Moltes gràcies i fins la pròxima. Adéu.